Hola, soc en David, estudiant de la UAB, i aquí tenim en Daniel, que li farem unes preguntes sobre el seu grau en enginyeria química. Daniel, el grau en enginyeria química és el mateix que el grau en química? Sí i no. És el mateix en el sentit de compartim els aspectes bàsics de la química, en dos graus, però és diferent en el disseny de processos. És a dir, el grau en enginyeria química dissenya processos de caràcter industrial a part dels equips i els aparells que componen aquest procés, i en canvi el grau en química només dissenya petits processos a escala laboratori. Vale. El seu enginyeria fa falta molta dedicació? Sí, necessites dedicar molt de temps, perquè no només has d'aprendre els conceptes de lo que és l'enginyeria i l'enginyeria química, sinó que a part has d'entendre i comprendre com funciona l'enginyeria química i tots aquests aparells que has de dissenyar. Vale. Moltes gràcies, vagi bé. Adéu.